que us agradarà molt, un acte espectacular, un sol, una lluna, una església històrica del nostre barri. Us en demanaria, sisplau, a tots els que estan dintre de la plaça, que es posessin als costats perquè sortirà el nostre símbol, que és el macho cabrón dels Diables de la Barceloneta, un símbol important. Llavors, si podeu fer l'esforç de sortir de la plaça una mica, us agradaria, ho agrairia molt. Allà a la porta de la església també, si aparteu una mica, estaria molt bé perquè sortirem d'allà darrere. Sí. Els focs de la iglesia. Aprengui foc la iglesia. És el moment. Els focs d'artifici. El seu moment.
aplaudiment per aquesta baixada del Sol a Lluna espectacular, organitzada pels Diables de la Barceloneta i la gent que ho ha fet possible. Ara, com cada any, començarà la verbena, començaran a veure els Diables, aquests Diables tan macos que porten molts anys aquí amb nosaltres. Em demanaré, sisplau, un fort aplaudiment pels Diables de Sant Adrià del Besòs. Un altre fort aplaudiment pels Diables del Casc Antic. I finalment, la colla del nostre barri, un barri que és un poble molt estimat que és la Barceloneta, els Diables de la Barceloneta, un fort aplaudiment. Diables, el mascle Glabró ja el tenim aquí i tenim que fer-lo gaudir d'aquesta nit. Carregueu de les vostres carretilles, carregueu a tope, que ara sortirem a fer una presentació per tothom de la plaça. Això és una rebella de Sant Joan, ja es té que veure que hi ha marxa aquí. Vinga, som-hi, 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 som-hi! Festival del Bo, vinga, vinga! Vinga, va, oh! How does it feel?
Vinga, diables, parem una mica, diables. Això s'està calentant ja, Això ja sembla una verbena de Sant Joan. Vinga, diables del Cascantí! Una colla germana. Fa més de 20 anys que venen aquí. Molt bé, Cascantí. Ara que es prepari la colla del barri, la colla de la Barceloneta. És el vostre moment. Un fort aplaudiment! Sortiu a veure la Barceloneta! When the flamboyant lifestyle of the minister makes people want to give. Come on, help me get something. And you got it. Que es prepari la colla del Cascantí! I know you got your preferences, but you know, you shouldn't get so caught up in that when you're making it about clothes. That's part of the problem. Too many of us who serve in ministry, it's all about how we look. It's all about what we look. I'm saying that the preacher should not be taken advantage of. I'm saying do things right by you. Have something. You ought to get taken into church blessing, but you don't have to manipulate.
home, entreu a participar. Disfruteu de la nit del foc. 32 anys, es diu ràpid. Vinga, i és Adrià Peiró. La Barceloneta som molt amables, som una gent molt estimada. Els diables del Cascantí i de Sant Adrià, que no tenen carretilles,